la ciutadania està satisfeta, no?, de com rullen els serveis municipals i com es fan servir els recursos econòmics a les ciutats. També és veritat que hem de ser prudents aquí perquè hi ha moltes coses a millorar i que s'han de treballar, temes com el turisme, temes com la mobilitat, nosaltres treballarem durs per estar a l'alçada d'aquesta confiança i d'aquesta expectativa.